Des de la mitjanit de l'1 d'agost, Acciona ha passat a encarregar-se del servei de neteja i recollida d'escombraries de la ciutat. El macrocontracte per fi es fa notar als carrers on des d'ara i durant els pròxims mesos es podran veure les noves màquines com esta granadora o una camioneta elèctrica que s'han mostrat a la plaça de l'Ajuntament. Un contracte aprovat per als pròxims 10 anys i que per a l'alcaldessa suposarà un canvi en la gestió de la neteja del municipi. Voldria recordar que és un contracte molt important per a la ciutat, és un dels, jo diria que és el contracte més important que han fet i que farem la ciutat de Tortosa als propers anys. És un contracte que són per 10 anys amb pràcticament 23 milions d'euros, són 22.900, i que ens suposarà canviar totalment el sistema que tenim a dia d'avui en quant a la neteja i, per tant, sabíem que aquest era un dels problemes que teníem a nivell de ciutat i que, per tant, a partir d'avui anem a donar-li el canvi a la ciutat que tant necessitàvem. Així les coses, en les pròximes setmanes i mesos se sumaran màquines i també els respectius operaris encarregats de la neteja de la ciutat. Pel que fa a neteja de viària, passem de 30 a 48 operaris i, per tant, s'incrementa el 60% pel que fa a les hores de neteja viària a la ciutat, a Tortosa i a tots els 5 pobles del municipi. I, a més d'això, també amb els mesos propers també ens arribaran ja els nous camions de recollida d'escombraries. Passarem també a tindre de 7 a 23 vehicles, 400 contenidors nous. A més, el nou contracte també preveu noves illes de contenidors complertes amb l'objectiu d'incentivar el reciclatge a la ciutat. També s'ha presentat la nova marca que lluiran els vehicles de neteja. El lema Estima Tortosa amb tu més neta està ideada des de l'Ajuntament i amb la idea que la ciutadania se senta la ciutat com a seua. Volem que la gent s'estimi la ciutat, se la senti seua i, per tant, ens ajudi a tindre una ciutat més cívica, amb gent més cívica, que, per tant, poguéssim tindre-la millor. Sempre hem parlat de que hem de col·laborar uns i els altres i, per tant, l'administració ha de posar les eines i la ciutadania també ha d'estar predisposada a poder sentir-se seu a la ciutat i, per tant, a comportar-se amb civisme i, per tant, des d'aquí també aprofito per a demanar això, que tots ens sentiguéssim la ciutat nostra, que la mantinguéssim neta i que nosaltres ja millorarem tot el que és la neteja, que sabíem que era el repte que tenia la ciutat. A partir d'avui ja aquest repte ja està en marxa. S'espera que totes les noves màquines i el vestuari del personal d'Acciona estiga totalment implantat abans de final d'any.